las diferentes missions del CUMDT que sunt fundamentals en mestiu de colectatge de patrimoni, de conservació, donc del patrimoni musical, coreogràfic, ma també hi ha un aspecte de fabricació d'instruments, que hi ha un taller, i puis també que hi ha l'aspecte de la transmissió, que és important aquí au CUMDT, després Tusten, que sou souvent aquí amb els meus estudiants de conservatori, en recurs aquí ou també treballar dins el centre de documentació, que és important entre nosaltres, perquè hi ha col·lectatge, vídeo, llibres, és important la formació dels futurs professionals de la música tradicional occitana. L'espai de documentació que ressurge important als artistes, que pot pas citar tot el món, mais regularment caben les cantaires de Cucagna, de qui són aquí, o de les de Peldrut, un munt d'enlloc més, de Nice que passa aquí, o de París, que venen al centre de documentació en cercar justament cançons de qui són desconegudes o versions particulars, que hi ha verdaderament un interès hors de la part del món d'endehora. Ta beniqueia aquí els tresors de qui són conservats i també que hi ha de més en més de causes escoltables en línia, donc el site de col·lectatge del CUMDT que és de més en més conegut de part dels artistes occitans, en poder cercar causes noves que són velles però desconegudes.